Les empreses adjudicatàries de les obres de rehabilitació del Palau de la Música han encetat ja la reforma de l'auditori, que té una durada prevista de 15 mesos. L'alcalde, Joan Ribó, ha assistit a l'inici de les obres i ha afirmat que «volem córrer al màxim possible perquè la ciutat de València necessita tindre este auditori acabat el més prompte possible». Així que, amb les limitacions de la manca de materials, que és un tema que no se pot controlar, farem tot el possible per tal que avance a la màxima velocitat. Ribó ha recordat que comencen les obres en un moment complex, on hi ha problemes energètics i d'accés a materials de construcció o d'altres com la fusta o el vidre. Tot i això, les obres comencen amb l'ànim d'acabar-les en el temps projectat. En un moment complex, jo vull ressaltar, comencem les obres en un moment complex on tenim problemes energètics, no vos ho tinc que contar, segur que algú ha carregat de gasolina el seu cotxe, tenim problemes de materials en quant a els diferents materials de construcció, però comencem i comencem amb l'ànimo d'acabar en el temps projectat les obres. Suposa una obra de molta envergadura, eh? O sigui, jo sí que voldria insistir en la idea que he dit abans, no hem volgut arreglar quatre cosetes i deixar-ho estar pel que vinga. Hem volgut fer un arreglo en profunditat dels aspectes energètics, dels aspectes acústics, de tots els aspectes que suposa este Palau de la Música.